Jo sempre he sigut una persona amb moltes ganes de canviar les coses. Una persona molt innovadora, és a dir, mai he estat dins d'una zona de confort. Perquè no hi estic bé dins de la meva zona de confort. I sempre he cregut que, al igual que la medicina, qualsevol petit descobriment millora la vida i la salut de les persones, amb educació també ha de ser el mateix. Un dels principals objectius que jo penso que ha de tenir l'educació és la felicitat. Només podem ser feliços i lliures si podem triar la vida allò que volem ser. I per poder triar la vida has d'estar molt ben preparat. No només acadèmicament, sinó amb emocions, amb competències i amb instruments. Jo definiria el centre com un centre en constant transformació, un centre que prepara els alumnes pel seu futur, per allà on te passaran la resta de la seva vida. Sí. Les transformacions que hem dut a terme han estat, primer, convèncer el docent en que el seu rol no és el tant el transmissiu, sinó el d'acompanyament. Aquest és un dels les transformacions més complexes que hi ha. Aleshores, anem a repassar una mica els punts forts que volem que els pares d'alguna manera vegin. D'exposicions que els professors mostrin hi haurà... Els centres públics tenen el hàndicap que no poden triar els seus docents. Llavors, tu pots tenir un projecte de direcció, però si els docents no el volen seguir, no hi ha mecanismes d'autocontrol, sinó que has d'utilitzar el convenciment, l'acompanyament, l'estar al seu costat. I això és una tasca dura, lenta, cansina i que a vegades et treu de polleguera. Aquest rol del docent no es podia fer sense transformacions paral·leles. L'aula es tenia que transformar i l'escola es tenia que transformar. Si volíem que els alumnes llegissin, teníem que tenir entorns de lectura còmodes, igual que fem a casa, assegut als sofàs, relaxats, estirats. Si teníem que treballar en equip, els entorns, les taules, tenien que estar per grups, no de manera individual com estan tradicionalment. Aquestes transformacions han costat esforços, han costat diners, han costat molta imaginació i encara hi estem treballant. Ja veieu que està desmuntat i aquí hi ha les peces que falten. Hi ha algun grup que m'haurà d'acabar de muntar-ho. Jo dono el taller de robòtica als alumnes de 5è i 6è. Hauran de construir un vehicle que haurà de fer un recorregut de manera autòmata. Jo el que faig a les meves classes és provocar l'error, perquè ells se'n faran preguntes. Què pot passar? Si els hi explico i no s'equivoquen, ells no recordaran tots els processos que han de fer. Anem a veure. Molt bé. I què ha passat aquí? Mirem bé el muntatge. Com és que se'ns desvia l'arrencar? Què passa amb aquest cable? Que està tocant la roda. Està tocant la roda i la frena a l'arrencar. Llavors es desvia. Jo em sento bé quan puc seure amb aquells dos alumnes i els hi puc respondre els seus dubtes, mentre els altres estan fent una altra cosa que se n'estan sortint i encara no han tingut el problema. De moment programem la distància. És a dir, que vagin davant fins que arribi a 50 centímetres. A veure com us ho feu. D'acord? Per canviar les coses, nosaltres hem demostrat que és possible. Però per què han demostrat que canviar les coses és possible? És que han fet tot el procés. Des de detectar que les coses no es feien bé, des de formar-nos, assessorar-nos i fer-ho. I aquest fer, quan tu comences a fer, al principi aquella cosa no t'acaba de funcionar bé, però mentre ho fas, ho vas millorant. De tal manera que les coses es milloren fent.